Les instal·lacions del Club de Tenis Mollet van acollir el Campionat de Catalunya de tenis en categoria benjamí, en la que va resultar ser una matinal perfecta per demostrar el talent del viver del tenis català, que continua demostrant que va pel bon camí de cara a aconseguir recuperar el seu millor moment. Els jugadors i jugadores més joves van demostrar tenir molt tenis en les seves raquetes i van disputar dues intenses finals en les que no es va notar ni molt menys l'ús de pilotes soft, amb un bot més lent, com és habitual des de fa uns anys en la categoria benjamí. I és que en dues finals van deixar veure un joc ofensiu i molt ràpid. En categoria masculina es plantaven a la gran final Álvaro Bueno, del Club Esportiu Laietà, i Nil Giraldez, del Reial Club de Tenis Barcelona. Per arribar a la ronda definitiva, Bueno venia de derrotar el jugador del Sant Cugat, Albert Andreu, per 6-4 i 6-2 a la semifinal, mentre que per la seva banda, Giraldez s'havia desfet del primer favorit, el tenista del Club de Tenis Lleida, Alejandro Serret, per 6-3 i 6-4. Álvaro Bueno, quart cap de sèrie, es va saber imposar a la final a Nil Giraldez, que no figurava a la llista de favorits, per un disputat 6-2 i 7-5. Mi rival ha sido atacado muchas bolas. Me ha costado mucho, también me las tiraba muy para los lados. Me ha sido súper difícil devolver muchas. Y a vez en cuando yo le atacaba más que él a mí. Ha sido muy difícil, me ha costado mucho y me he esforzado muchísimo para ganarla. Però, sens dubte, el millor maig del campionat va correspondre a la lluita entre Cristina Mallorova i Laura López. Mallorova havia superat en semifinals a la tercera favorita, la jugadora del Club Tenis Salou, Júlia Liseda, per 6-1, 3-6 i 7-3, mentre que Laura López venia de desfer-se de la representant del Club de Tenis Lleida, Ares Teixidor, per 6-2 i 6-0. López semblava disposada a imposar el seu ritme i es va embutxacar el primer set per 6-4, continuant la seva bona ratxa fins al segon set. Quan tot semblava de cara per ella, la petita Cristina Mallorova va treure el millor de si mateixa i va aconseguir remuntar per emportar-se la segona mànega per 7-5, quedant tot per decidir en un tercer i definitiu set, que gràcies a la seva lluita en tota la pista va caure sobre la jove jugadora del Club Tenis Sal, Les Guixeres, que va demostrar una fortalesa mental extraordinària, emportant-se una final que va durar més de 2 hores i mitja. Bueno, ha sigut difícil i jo sempre estic apoyant-me i tot, però els entrenadors m'ajuden molt i jo crec que estic molt contenta per haver guanyat aquesta final. En definitiva, tots 4 finalistes van demostrar un coneixement del joc i una tècnica envejables per a uns tenistes tan joves. La veritat és que estic francament content perquè hem vist 2 finals d'altíssima qualitat. La final femenina, sense desmereixer les anteriors, jo crec que és la millor dels darrers anys. La guanyadora, la Cristina Mallorova, és una nena de més 8 anys, que és la persona amb més talent que he vist mai als 8 anys. És una nena que juga extraordinàriament bé. I per altra banda, l'altra finalista, la Laura López, ha fet un partit extraordinari. Semblava, tal com anava el partit, que seria la guanyadora i al final ha guanyat la Cristina. I per altre costat, la final masculina també ha sigut molt maca, de molt nivell. Ha guanyat l'Álvaro Bueno, però crec, francament, que amb 2 tenistes, tant l'Álvaro Bueno com el Nil Giraldez, han fet un gran espectacle. Álvaro Bueno i Cristina Mallorova són els nous campions de Catalunya en categoria benjamí i de ben segur que continuaran acumulant triomfs si segueixen exhibint tot el talent que tenen.